és el Ramon Llull de Baleària, que cobreix la ruta Dénia-Formentera. Avui a rebaixa ha patit una avaria en un dels motors que l'ha obligat a quedar pràcticament aturat quan es trobava una milla i mitja de l'illa Pitiusa. Després de moderar la seva velocitat, finalment, els 250 passatgers a bord han pogut desembarcar a Formentera, tot i que això sí, amb una mica de retard. Salvament Marítim ha mobilitzat un remolcador per acompanyar el ferri i assistir-lo, però finalment no ha estat necessària la seva intervenció.